Bé, doncs, jo us proposo un viatge una miqueta diferent, més antic, més que res. Cultura i art n'hi haurà, però en un àmbit diferent, que és el de la península Ibèrica, l'antiga Bretanya, una regió on es va desenvolupar per primera vegada la cultura ibèrica, i en dos jaciments que tenen la fase púnica, la fase ibèrica, la fase púnica i després la fase romana. I així també veiem un trosset de la història peninsular. És un viatge que el faríem de dijous a diumenge, perquè sempre els dilluns és una mica complicat perquè els museus estan tancats, llavors és més difícil organitzar el programa. Llavors fem-lo així, de dijous a diumenge, perquè en aquest cas visitem diversos museus i l'encaix era molt complicat. Normalment fem de divendres a dilluns, però aquesta vegada els farem així que ens encaixa més bé. I el punt de la base d'operacions serà València. Per tant, sortirem directament a València i des de València ens mourem l'endemà, el divendres cap a Sagunt, i després ens quedem una altra vegada a València per fer la resta de les visites. Aleshores, bàsicament el context històric d'aquest viatge és familiaritzar-nos amb la història antiga peninsular i, per tant, aprofitant el fet tan conegut del setge de Sagunt i la lluita dels saguntins contra Anníbal i també la transcendència d'això, que va ser l'inici de la Segona Guerra Púnica i d'alguna manera l'excusa perquè els romans intervinguin en els assumptes peninsulars i finalment colonitzin Hispània, doncs, visitem Sagunt. I aleshores, aquí parlarem una miqueta del context, que és una península ibèrica que en aquell moment està pràcticament conquerida, sobretot en els territoris al sud de l'Ebre, pels fenicis, per aquelles poblacions que des de Cartago havien fundat Cadis, més aviat abans de fundar Cartago van fundar Cadis, però després es va vincular molt estretament a Cartago i des de Cartago aquella família tan famosa que és la família dels Barca va desenvolupar un projecte personal de conquesta de tot aquest àmbit de la península ibèrica al sud de l'Ebre. Aquí buscaven sobretot les mines, i en parlarem, i per tant faran fortuna amb aquestes mines de Cartagena, Sierra Morena, Huelva, que els reportaran beneficis extraordinaris i per tant la seva il·lusió serà expandir-se a la recerca de més recursos i en temps d'Anníbal arribaran a la zona del Duero, és a dir, Salamanca, per exemple, és l'objecte de les seves conquestes i hi ha el relat d'una destrucció per part d'Anníbal. Per tant, així estaven les coses quan Roma, una mica espantada per tota aquesta expansió, imposarà als fenicis uns límits en la seva expansió i començarà a intervenir en els assumptes de la península ibèrica, o en aquella època d'Ibèria, perquè era el nom amb la qual se la coneixia al món grec i romà. I bé, aquesta expansió púnica es fa a costa de la població nadiua, que en aquest moment tenia com dues influències culturals molt clares que determinen el seu pas del neolític a societats més civilitzades i més estables. Per lo que refereix a l'objectiu del nostre viatge, que és aquesta regió d'aquí, que és la Bretanya, estaven sota la influència cultural d'Empúries i, per tant, la seva civilització, li diem ibèrica, perquè es fa sobre el motlle de l'hel·lenisme. Llavors, aquells habitants peninsulars que es van començar a inspirar en lo grec i van començar a fer coses de lo grec són els que en diem ibers, i eren un mogollon de tribus. Aquí tenim només la llista general de les no catalanes, perquè en aquest viatge dels ibers catalans no en parlarem, potser en un altre. I al sud, el que era el sud més atlàntic, hi havia una altra influència que era la de Cadis, la dels fenicis, que s'havia instal·lat en tot l'any 1000, tot i que segurament ja van començar a venir bastant abans, i per tant allà la influència és més semita, i la culturació es fa dintre de l'òrbita del món semita. I per tant aquests són els turdetans. I aquestes eren les dues grans cultures nascudes d'aquest contacte, d'aquest roce amb les civilitzacions colonitzadores. La resta de la península ibèrica, tota aquesta zona que veieu en blanc, tenia una altra influència cultural que la celta, que venia de l'Europa central, i és una altra història. Llavors, sobre aquest mapa s'acabaran imposant primer els púnics, al sud de l'Ebre, cartaginesos, i després, com a resultat de la Segona Guerra Púnica, un conflicte bastant llarg i dur
que va tenir lloc com a escenari, tota la zona del llevant peninsular, doncs vindran els romans i a poc aquestes civilitzacions hauran de mutar per adaptar-se a el que diem la romanització. I aquest és el procés que veurem allà en aquest viatge. Veurem els ibers, els edetans, el Museu de Prehistòria de València en aquest sentit és molt ric amb peces arqueològiques que ens parlen del món ibèric, que us he fet una petita tria. El món púnic no el podem veure en aquest viatge, tot i que en parlarem bastant perquè no van deixar restes arqueològiques en aquesta zona, en el sud sí, en Cartagena bàsicament, però Cartagena i Cadis. Però més enllà de Cartagena, la seva dominació no deixa una petja que sigui rastrable arqueològica, excepte el relat. Els parlem del setge de Sagunt, de la destrucció de Sagunt, dels elefants d'Anníbal, del camí de tornada, que de fet és el mateix que nosaltres farem quan vindrem cap aquí. Continuaran camí cap a les Gàlies, fent més o menys la ruta per allò que en diem ara el corredor litoral. Per tant, els púnics sortiran bastant i després veurem les ciutats de Sagunt i de València que corresponen ja a aquella fase romana. Per tant, ens mourem en el territori que estava molt ben delimitat en les fonts clàssiques de l'Edetània, entre el riu Mijares, antigament Udiva, i el Xúquer, que antigament Sucro. Aquest era el territori de l'Edetània, per tant, una zona litoral delimitada per rius i per les muntanyes que quedaven en la seva rereguarda. Encara que parlem de l'Edetània com a territori, no era un estat, és una identitat cultural, però no es correspon a un estat unificat, i per això hi ha diverses ciutats que tenen importància en aquesta Edetània. Edeta, Llíria, avui dia el Tossal de Sant Miquel, sembla que seria el centre cultural de referència. En tots aquests espais sempre hi ha un centre de referència que une aquestes tribus en aquest sentiment identitari. No la visitarem, ara veureu, les ruïnes són poc rellevants, per tant no val la pena. I com a ciutat importants tindríem Arce, Sagunt, que era la mediadora amb Empúries en les seves relacions comercials amb el sud. Arce és la que li porta la plata de Sierra Morena, la plata de Cartagena, i per tant era una ciutat comercialment molt activa. I Sucro, avui dia Cullera, tampoc no té ruïnes ibèriques massa contundents, que era l'altre gran port comercial d'aquestes tribus edetanes. I bé, aquí veieu la capital, com dic, queden les estructures dels fonaments de les cases en terrassa, per això són de pedra, per evitar que els edificis volquin, i queden bàsicament en un estat, en una configuració molt bàsica. Per això l'evitem, per veure jaciments de més contundència, doncs anirem més bé a Sagunt, que ens dona una miqueta més de joc. Era una societat, per tant, s'havia helenitzat, i en aquest sentit, com que eren guerrers, es van inspirar en aquella elit aristocràtica grega, guerrera, hereva d'Aquil·les, dels grans herois de la Ilíada, i aquest és el món que intenten reproduir en les seves ceràmiques. Prenen tota aquesta sofisticació cultural del guerrer que té ideals herois, que lluita pel bé, que protegeix el seu poble de les agressions externes, i això va servir per legitimar aquest grup, que en el món ibèric és el grup que lidera les comunitats i que veieu representat, per exemple, en aquest vas, que és el vas dels guerrers. I per tant veiem una mena de dansa, una dansa ritual d'aquests guerrers prèvia a anar al combat. Per tant, ben cuirassats, amb la cuirassa, les gamberes, les proteccions dels turmells, l'escut, que protegeix de barbeta a genolls, el casc, la llança, que és realment l'arma ofensiva que tenien els grecs. L'espasa era després del combat cos a cos. Per tant, encara que té un aire molt indígena, molt local, això sembla més un gorro de bany d'aquells d'escames que un casc, però encara que té singularitats, reflecteix aquesta inspiració admirativa del món grec. I això ho veurem en molts vasos. Després també aquests edetans eren famosos per la doma dels cavalls. De fet, la tradició peninsular ja reflecteix dintre de la literatura grega i romana que admiren molt la fortalesa i la domesticació dels cavalls ibèrics. De fet, allò que avui dia diem la doma espanyola, que són els cavalls que van de costat i van com si tinguessin molles als peus, això ens ho descriu Plini el Vell referint-se a l'art
que les poblacions del nord tenen a l'hora de domesticar els seus cavalls. I la descripció que dona és exactament aquesta del pas lateral. Per tant, sempre se'ns admira per la fortalesa dels cavalls, per l'habilitat a l'hora de ser domesticats, i per això aquest vas, veieu, reflecteix una doma, amb una mena de fuet, un cavall que està agafat per les seves regnes, uns altres cavalls per aquí ja domesticats. Per tant, s'ha interpretat d'aquesta manera i ens donaria a entendre l'orgull que aquestes tribus sentien per aquest fet. De fet, després de l'època romana, els cavalls més valorats eren els de la Capadòcia i els hispans. I, per tant, quan es feien jocs en els circs de Roma, allà, aquell tros de circ per les carrers de carros, si anunciaven avui cavalls hispans, tenien més garantia d'èxit que si deien que avui cavalls grecs, perquè despertava una certa emoció. Eren ràpids, eren resistents i, per tant, la gent els hi tenia molta tirada. I aquest vas també és interessant perquè sempre hem dit que els hiverns no navegaven i, en canvi, en aquest cas, aquest vas adaptat ens mostra una batalla naval. Aquí hi ha un vaixell, aquí hi hauria un altre i, per tant, aquella idea que la tradició marítima arriba de la mà dels grecs no seria ben bé així. El que passa que sí que és veritat que aquestes tribus eren més de terra que de mar i, per tant, el mar el veia més com una frontera liminal que com un espai de dominació territorial. Però els grecs els van ensenyar moltes coses, entre d'altres, les tècniques de la marineria. I després, altres tipus de vasos també interessants, tot això ho trobarem repartit entre el Museu d'Història de València i el Museu de Prehistòria, que ens presenten aquest monedetà amb un grau de sofisticació cultural bastant rellevant. Una mica també tenim aquella idea molt influenciada per la literatura grega i romana, que abans dels grecs i dels romans aquí hi havia la barbàrie, la incultura, la incivilització, i que era una colla de desarrapats, pastors de muntanyes que no sabien fer la guerra i no sabien fer res. I veus aquestes ceràmiques i dius, home, no són les ceràmiques vermelles ni les negres de Corint o d'Atenes, però reflecteixen una sofisticació cultural, si més no. I això també a les visites als dos museus ens ho donaran a entendre. La cultura de l'heroi, aquí veieu lletres ibèriques, els guerrers en l'acte de guerrejar, les danses i cerimònies rituals, aquest és el vas de la dansa, amb una persona que va tocant la flauta grega, que és aquesta flauta doble, i una sèrie de dones que van agafades de la mà que fan danses que tendim a interpretar com danses solars, una mica com la sardana. La sardana és una dansa solar que imita el moviment del sol en el cel, o almenys així s'ha interpretat des de la història. Bé, i per tant, aquest món púnic, que s'expandeix, comença a preocupar una Roma que està lluny, però té aliades com Marsella, Empúries i altres ciutats gregues de la zona que veuen amb preocupació aquesta expansió. Per tant, el predecessor d'Anníbal, que es deia Àsdrubal, farà un tractat amb Roma, era un home molt diplomàtic, el que no li agradava massa la guerra, i fixaran aquesta frontera d'expansió en l'Ebre. I així queda tot, fins que aquest senyor mor assassinat i puja al tron Anníbal, el generalat de les Hispànies Anníbal. I Anníbal, suposo que aquest tractat de l'Ebre li molestava bastant, per tant va decidir buscar les pessigolles a Roma a veure com podia fer per declarar la guerra però sense ser injust en això. I per tant va triar Sagunt com a excusa. Sagunt era un aliat de Roma que quedava per sota de l'Ebre, per tant tècnicament podia fer amb ella el que volgués, però la seva aliança amb Roma no quedaria en res. Per tant, el setge de Sagunt va ser d'alguna manera intencionat. Ell va utilitzar com a excusa un rifirrafe de diverses tribus de l'entorn de Sagunt que van elevar una queixa contra Anníbal pel comportament d'aquesta ciutat i aleshores, com que aquestes tribus eren aliades seves, va entrar a defensar els seus interessos. Sagunt va cridar a Roma i Roma no va fer res. I així van passar 8 llargs mesos en què la ciutat de Sagunt, que en aquells temps bàsicament era el que avui dia és la zona del castell que visitarem, l'Acròpoli, va intentar resistir com va poder. Fins que al final, després d'aquests 8 mesos, Anníbal va aconseguir pujar torres de setge en aquestes alçades, cosa que no era gens fàcil, i va aconseguir entrar a l'assalt. Va cremar la ciutat i, per tant, la ciutat de Sagunt va quedar fortament malmesa per aquesta operació d'Anníbal.
I un cop la ciutat ja està rendida, sotmesa, massacrada i cremada, comença el seu camí que portarà aquells elefants a passar als Pirineus, a passar als Alps i a envair Itàlia en pràcticament 3 mesos. Una campanya molt ràpida que els romans no s'esperaven i que els farà tremolar de por, perquè una cosa és tenir Anníbal a l'entorn de Sagunt i una altra és tenir-lo ja passat Torí. I, per tant, aquest setge és el detonant d'aquesta guerra que comença en el 219 i acabarà en el 201. Per tant, ja en parlarem, però Roma va tenir temps suficient de venir en ajuda de Sagunt. 8 mesos donen perfectament bé per reclutar, enviar tropes de suport. Per tant, no ho va fer. I per què no ho va fer? Doncs, no piensa mal i acertaràs. Ells també volien la guerra. No només el conflicte interessava Aníbal, sinó que segurament també els romans veien amb preocupació la presència púnica peninsular i van pensar que amb la caiguda de Sagunt tenien una excusa plausible i van actuar en conseqüència. I llavors, suposo que Roma el que esperava era que el conflicte es quedés a Hispània. I això és quan Aníbal es va sorprendre, perquè després de derrotar Sagunt porta el conflicte a Itàlia. Llavors, la fase hispànica del conflicte quedarà sempre en un segon pla. Bé, aleshores, en aquest context del que és els ibers, els púnics i després els romans, nosaltres hem triat 2 jaciments que ens permetran veure cadascuna d'aquestes fases i que, a més ens permeten connectar amb aquesta història èpica de la resistència de Sagunt davant del púnic. Per tant, dediquem un dia a visitar Sagunt i les seves ruïnes, que són bastant imponents, i l'altre dia el dedicarem a València, al matí del diumenge, que també podrem fer alguna coseta. Llavors, la ciutat que va atacar Aníbal bàsicament estava en aquesta zona d'aquí. És a la part més alta, la zona del castell, que després serà la ciutat romana. I, per tant, aquests espais d'aquí corresponen al fòrum de la Sagunt romana. No és una ciutat massa gran, però l'important de Sagunt era la seva ubicació. En un turó vora la mar, per tant, un bon port de comerç amb una acròpoli fortament defensada, i en el pas de la via Augusta que comunicava Cadis amb els Pirineus. Per tant, era un lloc idoni per desenvolupar activitats comercials que comuniquessin Empúries amb la zona del sud. I tenim molts documents antics, escrits en ibèric i en grec, que ens parlen d'aquesta relació tan especial que hi havia entre Sagunt i la ciutat d'Empúries. Llavors, aquí dalt, a part de veure el castell, el que queda d'aquest castell, visitarem les restes del fòrum i, sobretot, que en època antiga tenia aquest aspecte una mica imponent, i visitarem sobretot l'antiquari epigràfic. Aquí dintre hi ha una col·lecció d'inscripcions, sobretot romanes, que ens explica la quotidianitat i el dia a dia d'aquesta gent. Podem veure, per exemple, les edats a les que morien, que són sempre baixes, perquè l'època és la que és, no? I, per tant, la gent no vivia massa temps, podem veure els seus oficis, els militars molt presents, sempre en tota la ciutat romana en un component poblacional molt ampli, i per tant el que ens ensenyen les ruïnes aquí ho podem contrastar una miqueta amb el que és la mirada del propi ciutadà, de l'habitant d'aquests llocs. Aquí dalt també veurem el famós teatre, molt polèmic, perquè és un teatre romà, però en la seva reconstrucció s'han pres algunes llibertats que no són gaire correctes, sobretot l'han dotat d'elements que formaven part del teatre grec. La cosa va ser tan tremenda que va acabar en els jutjats i el Tribunal Constitucional va decretar la seva demolició, que s'atraiés tot el que s'havia afegit. Passa que el cost és tan elevat de la demolició que de moment continua així, però ja hi ha una sentència que s'hauria de revertir la remodelació que es va fer. Bé, i després, dintre de València, de Sagunt, últimament s'ha trobat i s'ha musealitzat una zona que abans no es visitava, que és una part de la ciutat baixa. Els romans van mantenir la part alta com la zona, diríem, digna de l'administració, de la burocràcia, però la població, sobretot aquella que treballava al camp i tenien feines més relacionades amb el port, vivia en un sector més baix, del qual, com dic, això no es visitava fa uns anys, s'ha pogut ja presentar una part dels carrers, aquest seria un cardo principal, i les zones de cases, tallers i tendes adjacents. I això dona molt de valor a visitar Sagunt, perquè abans només es visitava el castell, el museu arqueològic i poc més. I aquí pots veure ja per fi una mica d'aquesta Sagunt romana.
I el museu, que també és molt interessant, és el Museu dels Peixos per un mosaic que hi ha, i el museu també és bastant interessant, és petitet, però té peces molt rellevants que cobreixen tot aquest període dels púnics, dels ibers, dels púnics i dels romans. Entre ells aquesta dama romana, pentinada a l'estil de les Antonines, que reflecteix com aquestes terres considerades a l'inici bàrbares van fer els seus deures i es van anar integrant dintre de la romanització. La visita de Sagunt és bastant interessant perquè realment poc se sap de la història d'aquesta ciutat fora de l'episodi d'Anníbal. És una ciutat que després no ha tingut gaire protagonisme històric. Bé, després passem a València, que també és un poblat ibèric dels edetans, que s'acabarà convertint en colònia romana. I, per tant, sobre la població indígena, que no deixava de ser un petit poblat, 4 cases i prou, a la riba del Túria, en una zona molt propera ja a la desembocadura, per tant, també la idea d'un turó vora el port, doncs passem a una ciutat romana que supera, escreix els límits de l'òpidum ibèric i que es comporta com un dinamitzador també del comerç. Mateix que caracteritzava Sagunt, caracteritza València. És una ciutat en el tram de la Via Augusta que ofereix un port segur i, per tant, és una ciutat que prosperarà molt gràcies al comerç, al comerç que per aquí passarà. València va ser fundada amb veterans de les guerres contra Viriato, el famós Viriat, el rebel lusità, i per això es va dir València, perquè la paraula llatina valor, Valentia, la ciutat dels valents, aquells que van lluitar contra Viriat. És una cosa de la qual els valencians sempre se senten molt orgullosos. Aquí veieu l'evolució de la ciutat des de la seva fase romana, la plaça de la Verge, la catedral, la zona més cèntrica, ha anat ampliant-se amb el pas del temps, però mantenint aquesta zona romana com la zona més transcendent. Aquí hi ha la catedral, les principals esglésies i les nostres visites, clarament. Llavors, el primer dia de viatge, quan arribem a València, anem directament a veure aquest museu, que és el Museu d'Història de València, té un llarg recorregut històric, per tant, jo només us explicaré la part antiga, us donaré temps després perquè pugueu visitar la resta pel vostre compte, i en acabar aquesta visita ens anem a l'hotel. L'endemà anem a Sagunt, dediquem tot el dia a Sagunt, i per tant, el tercer dia fem la visita de la plaça de la Verge i de les zones colindants. Aquell dia també farem la catedral, l'església de Sant Felip Neri, de Sant Felip Neri i alguna coseta més. I sota aquest espai trobarem les nostres visites, el Museu Arqueològic de l'Almoina, que és el que conserva la zona del Fòrum. El Fòrum no està excavat, però arribem a la seva zona perimetral. Per tant, veurem el pòrtic, podem visitar el pòrtic que el delimitava, però l'espai del Fòrum és la catedral i, per tant, allà sota, de moment no s'hi pot fer gaire. Una mica com la Domus dels Peixos, veiem els carrers, els pòrtics que delimitaven aquests carrers i l'espai de cases, de tendes. És un espai arqueològic molt interessant. Aquí hi ha una part de l'excavació abans que la cobrissin i, per tant, és un espai molt complet que representa totes les fases de la ciutat, perquè aquí fins i tot hi ha intervencions d'època islàmica. Aquí, en aquesta zona, és on es pensa que es va executar el Vicentet, ja en parlarem d'aquest bon home, i per això aquí s'ha fet tot un discurs d'una capella que es va construir en el seu honor, que va ser que no. I després baixarem a veure un espai que és un altre diferent, que és una església que se li va consagrar a finals del VI per part d'un bisbe, que és el bisbe Justinià, del qual tenim la seva inscripció i notícia de la seva genealogia, perquè eren 4 germans i tots bisbes. Per tant, és una família que ha trobat en el bisbat la manera d'exercir poder i d'estalviar-se impostos. D'això també en parlarem. Llavors, aquesta és la part de l'absis, la planta, perquè l'entengueu. Aquí hi hauria el que estem veient ara. Llavors, una capelleta en forma de planta de creu grega, i, per tant, aquest espai que té el vidre seria la tomba i l'espai que nosaltres veiem serien aquests espais que formen els 4 braços de la creu. És una església molt antiga perquè és del segle VI abans de Crist,
I, per tant, podem dir que amb aquesta magnitud no hi ha cap església tan antiga. Després hi trobem moltes esglésies del quart en què hi ha un mur que no aixeca ni un pam, i amb una església del quart. Però amb aquest grau de reconstrucció, de preservació, és una església única en el territori peninsular, jo diria, europeu. Val molt la pena. L'últim dia anirem a veure el Museu de Prehistòria, que és el complement del Museu d'Història de la ciutat, on tenim sobretot la part ibèrica, amb els seus bonics costums de clavar els cranis dels enemics a la porta de casa, perquè quan vagis a entrar diguis, caram, aquesta gent, anem en sèrio. Els seus guerrers, el guerrer de Moixent, que és molt famós, és un exemple de la cultura ibèrica, i ja de l'època romana l'Apol·lo de Pinedo, que està aquí per casualitat. Segurament anava amb un altre destí, estava destinat a algun lloc al nord de la península ibèrica, de les Gàlies o fins i tot d'Itàlia, però el vaixell va naufragar a la zona de Pinedo i, per tant, es va recuperar, es va restaurar i ara el tenen en aquest museu. I amb això, després de veure aquest museu, agafarem una altra vegada l'AVE i cap a casa. I aquest serà el recorregut que us proposo.